La Diputació de Barcelona aposta clarament i decididament en aquest mandat per la gestió forestal sostenible i per la prevenció d'incendis. A la demarcació de Barcelona hi ha més de 500.000 d'hectàrees forestals. Per tant, és importantíssima aquesta aposta. Aquesta aposta decidida que cal fer-ho durant tot l'any. Treballar per l'extinció d'incendis no és només en l'època que tenim més risc d'incendis, sinó és planificar els treballs amb anterioritat i, per tant, poder-ho fer tot l'any. És per això que, conjuntament amb els ajuntaments, amb les agrupacions de defensa forestal, amb les associacions de propietaris forestals, estem oferint diverses eines mitjançant el catàleg de serveis. Primera eina i com a novetat és la retirada dels residus que hi ha a l'entorn que posen en risc que puguin produir-se incendis. És una novetat que estem posant a mans dels ajuntaments. La segona és poder actualitzar tots els projectes de prevenció d'incendis, vol dir projectes de planificació de camins, de punts d'aigua. Tercer, posar a mans dels ajuntaments un fons de prestació de distribució econòmica per poder realitzar aquests treballs en els camins i en tots els punts d'aigua. Per altra banda, també fem tots els projectes de planificació al voltant d'urbanitzacions i de nuclis de poblacions i d'habitatges de fons de, que és perimetrals, totes les franges de protecció perimetral per a la protecció del patrimoni i de la ciutadania. I finalment, l'execució, un cop disposen els ajuntaments d'aquests projectes, de tots els treballs al voltant d'urbanitzacions i de nuclis de població per poder protegir el patrimoni i fent aquestes franges de protecció perimetral per evitar els incendis.